Només té 20 dies, però ja obre els ulls i mira de reull els visitants. És la nova cria d'orangután del Zoo de Barcelona, un mascle que encara no es desenganxa mai dels braços de la mare. Com que ha nascut gairebé l'hivern, només sortirà a exhibir-se davant dels curiosos a les hores centrals del dia, quan fa menys fred, i sobretot els caps de setmana, quan més visitants el voldran veure. La resta del temps s'estarà al dormitori fins que creixi i comenci a moure's de manera independent. Aquesta mare és una mare experta, que ja ha tingut un parell de cries abans, i sembla que no hi ha problemes d'alletament, no hi ha problemes de maneig, i mare i cria s'entenen perfectament. Sí que és veritat que la cria, que és un masclet, crida una mica més del compte, o sigui que ens ha sortit una mica queixica, però bueno. Des que va arribar el primer orangután al zoo ara fa 30 anys, la població ha augmentat fins als 6 individus actuals i els cuidadors han aconseguit reproduir amb normalitat una de les espècies de grans primats més amenaçades del món. I ja reproduíem orangutans des de fa uns anys, però no teníem una constància en la reproducció, una freqüència de reproducció que fos elevada i continuada. Jo crec que amb aquest naixement i els que vindran segurament en el futur, pues sí que estem contribuint amb importància al programa de conservació europeu de l'orangután. El nou mascle d'orangután, però, encara no té nom. Com és habitual, en els propers dies s'obrirà una votació popular a través del web zoobarcelona.cat i també presencialment per mitjà d'unes butlletes per decidir el nom més adient per al nou orangután de Barcelona.